Molt bon vespre i benvinguts una vegada més al Maresme Esports. Ja estem preparats amb noves històries esportives que avui us demostrarem aquí al Maresme Esports. Entre elles viatjarem a Pamplona amb el show de patinatge al Masnou que aquest cap de setmana van tenir el seu campionat d'Espanya. També estarem amb molts campions de Premià de Mar, joves, que amb tan sols 7-8 anys ja són estrelles en el seu esport. Els coneixerem d'aquí uns instants aquí al Maresme Esports. Abans, però, us convidem a que si voleu participar al programa ho podeu fer a través del correu electrònic maresmatv@guai-com maresmatv@guai-com. Avui, al Maresme Esports, coneixerem els millors esportistes de Premià de Mar. Són joves i campions. Coneixerem a un dels millors tiradors de tir camar d'Espanya. I viatjarem a Pamplona al Campionat d'Espanya de shows de patinatge. A continuació coneixerem tres protagonistes que tenen tres coses en comú. Són joves, premianencs i campions d'algun esport. Cadascú té les seves il·lusions, però tots dediquen moltíssimes hores i molt d'esforç i sacrifici al seu esport favorit i a intentar ser els millors. Avui els coneixerem, ja que Premià de Mar els ha atorgat un premi i nosaltres vam estar amb ells perquè ens expliquessin les seves il·lusions i les seves aspiracions. Molts d'ells són molt petits, però ja són estrelles en el seu esport. Voleu conèixer-los? Doncs dins reportatge. Premià de Mar ha reconegut el treball als millors esportistes que durant el 2009 han quedat campions a les seves modalitats esportives. Els campions de l'any passat van ser 31, una xifra força superior a la de 2008, quan van ser 17. Jorge Calvo de Mora, tercera classe, campió cadet Espanya del Club Patí Premià. Felicitats al Jorge. Aitor, i què és? Has guanyat un premi, no? Quin premi? No sé, una cosa que se parecía a una copa, una placa o no sé. Però tu ets campió de què? ¿D'Andorra? Campió d'Andorra de què? De taekwondo? Sí, I què, entrenes molt o com ho has aconseguit això? entrenando. Sí? Quantes hores hi dediques a la setmana? 2. T'agrada molt el taekwondo? Per què? Por las patadas. Las pataditas. Quants anys tens? 6. Es van entregar trofeus commemoratius de diverses modalitats esportives com ara natació, bàsquet, motocross, taekwondo, patinatge artístic i hoquei de línia, d'entre altres. Na Israel, amb tan sols 6 anys, ja és campiona de Catalunya infantil de taekwondo. Ella i d'altres joves premianencs van ser guardonats. He guanyat segon resistència, segon enduro, del provincial de Barcelona i tercer d'Espanya. De motocross, tot això. I des de quan has començat a practicar aquest esport? Des dels 5 anys. I per què? No sé, el meu pare, la meva família ha practicat sempre, i bicicleta, i em va agradar i va donar per provar-ho i se'm va donar bé. I com ho fas? Quan entrenes? Quan puc. Entre setmana intento fer alguns dimecres, el dissabte i com els diumenges. I qui t'entrena? El teu pare? El meu pare m'ajuda, amics que tinc, I quants anys tens ara? I amb 11 anys ja ets campió de tot això? Sí? Com t'ho fas? Quin és el secret? concentrar-te i arriscar tot el que puguis i a fons. Molt bé. Què t'ha semblat el premi que t'han donat aquí a Premià de Mar? Bé, molt original. Està molt bé. Luz, i quants anys tens? I què practiques? Des de quant temps fa que practiques taekwondo? I ara què ets? Campiona de què? De Catalunya? De quina modalitat?
Infantil, molt bé. I amb 7 anys ja ets campiona d'infantil de Catalunya? Com ho fas? L'acte de reconeixement dels esportistes premianencs va comptar amb la presència dels esportistes, familiars, entrenadors i representants dels respectius clubs, regidors del consistori i l'alcalde Miquel Puig. Per la seva banda, l'alcalde volia elogiar també la constància per part de les famílies d'aquests joves. Tota la trama de les entitats esportives, en aquest cas, que són les que feu que la flama de l'esport a Premià continuï viva, perquè feu una feina que l'Ajuntament no podria fer. No podem fer l'Ajuntament, l'únic que podem fer és aportar infraestructures, intentar col·laborar tant com pugueu, però que sou vosaltres qui manteniu tot això viu i qui esteu fent d'aquests joves a Premià, nois i noies, els esteu fent campions. La voluntat de l'Ajuntament és seguir fent aquest homenatge com a símbol de suport i reconeixement del municipi de Premià de Mar envers els joves campions. Doncs aquí estaven aquests joves, preeminents i campions en aquest reportatge que hem vist. I a continuació tenim la nostra entrevista aquí al plató. En uns moments estarà amb nosaltres Jordi Ramentol. Ell és un dels millors tiradors de tir amb arc d'Espanya. És campió moltíssimes vegades i estarà aquí per explicar-nos els secrets d'aquest esport, el tir amb arc. Jordi Ramentol porta més de 13 anys dedicant-se a l'alta competició d'una pràctica esportiva ben peculiar, el tir amb arc. En Jordi ha participat en multitud de competicions durant aquest temps. Ha aconseguit la medalla d'or al Campionat d'Espanya absolut individual de tir amb arc, 9 medalles d'or a la selecció territorial i 5 medalles d'or al Campionat de Catalunya. També ha aconseguit les primeres marques a competicions de tir amb arc indoor o de tir a l'aire lliure. En l'actualitat, en Jordi és monitor titulat per la Real Federació Espanyola de Tir amb Arc i és vocal i membre fundador del Club de Tir d'Arc La Concorxa d'Arenys de Mar. En aquesta associació es troben un gran nombre d'arquers d'alt nivell i és un punt de referència pels interessats en aquesta modalitat esportiva. D'entre totes les fites assolides per en Jordi Ramentol, ell destaca la seva col·laboració en l'èxit de l'Open Internacional de Montjuïc en els seus inicis. Tot i així assegura que la veritable recompensa ha estat el gran nombre de companys de totes les nacionalitats que ha conegut durant la seva llarga carrera. Ja ho han aconseguit, són subcampiones d'Espanya de grup shows de patinatge. Estem parlant de l'equip del Masnou, que la setmana passada vèiem que els seus entrenaments, a l'aire lliure, la disciplina, i aquest cap de setmana elles ja han marxat al Campionat d'Espanya, que s'ha celebrat a Pamplona, i nosaltres avui us portem totes les imatges dels moments previs de la competició i de molts altres moments a l'autocar, a l'hotel, de com han viscut elles el seu viatge, un viatge que els ha permès ser subcampiones d'Espanya i que ara tenen la possibilitat de marxar a França, concretament a Nantes, on celebraran el 6 i 7 de maig el seu campionat d'Europa. Per tant, ja està molt més a prop del seu somni, ser campiones del món. Voleu veure aquest viatge a Pamplona? Doncs acompanyeu-nos. El passat mes de febrer, el grup Gran Show de patinatge al Masnou es va proclamar subcampió de Catalunya a Lleida. A veure, van sortir molt contents, la veritat, de l'experiència del Campionat de Catalunya, bàsicament perquè van tenir un reconeixement molt gran per part del públic. Aquest reconeixement no es va veure tant amb els jutges perquè van quedar segons, però penso que tampoc és un mal lloc ni és injust perquè elles tampoc van estar lo fortes que podien haver estat. Però bueno, vam quedar segones, penso que podem estar ben contents. Ara anem a pel primer. A la campionat d'Espanya? Clar, anem per Espanya. Quines expectatives teniu? Aquestes, les d'aconseguir la primera? Clar, nosaltres ara, a veure, venim al de Catalunya que som segones, llavors sempre ens hem de marcar la fita